Soc Cristina Murillo. Avui he fet de Terència aquí al Festival de Tàrraco Viva. És la primera dona de Ciceró. De Terència m'identifico amb lo sensible i a la vegada dona potent que és, que no li fa por res i tira endavant pel que ella creu. I m'agrada tenir-la tan propera, que per moltes desgràcies que hagi viscut es manté en peu i les accepta i viu amb elles. Del Festival Tàrraco Viva m'agrada que per uns dies et pots sentir en la Roma més pura que et puguis trobar en qualsevol lloc. I per un moment pots caminar impregnant-te del que havia pogut ser en algun moment Tàrraco. I això no té preu. I només us diria que vingueu a viure-ho vosaltres amb la vostra pròpia pell i si no podeu, pel que sigui, aprofiteu que estan totes les activitats en línia.